perquè tot el que és la gestió política, tot això és una història que necessitaria molt de temps per poder realment aclarir com funciona i la importància que té. En relació a la part creativa, jo crec que estem en un moment molt bo. Jo crec que hi ha molta de gent que intenta trobar la seva manera de comunicar-se artísticament a partir del teatre. I ho fa de moltes maneres, i molt diverses. Ho fa en tema de fent servir tota la part digital, tota la part fins i tot de xarxes socials, tot el que ara realment els joves fan servir. I a partir d'això, creen un llenguatge teatral que fins ara la gent que tenim ja una certa edat no feien servir. Nosaltres feien servir sobretot el cos, la comunicació directa, diríem, tot el que són les textures més humanistes, per dir un nom. Llavors, això fa que ara se mesclen aquestes dues coses, d'alguna manera. Que hi ha la gent que potser som d'una generació ja que a poc va abandonant el món del teatre i després una altra generació que està sortint. Ara és un moment on tot això se mescla i també hi ha la generació entremig de tot això, la generació d'ara, els que tenen 40 anys, 35, 40, 45. No, això fa que hi hagi una efervescència molt important ara creativa en el món de les arts escèniques. Bé, la resposta del públic abans de la pandèmia estava en un moment molt interessant. Estàvem pujant de públic, hi havia motius per l'esperança, no? Dèiem, no, aquí hi haurà pot ser una efervescència com hi va haver als anys 80 en relació amb el teatre i, vaja, potser s'instal·larà una necessitat d'anar al teatre. Però, per alguna raó, la pandèmia va rompre tot això. Llavors, ara ens trobam que hi ha una baixada de públic important, però no només a Mallorca, passa per tot, no només a Espanya, passa a França, passa a Alemanya, passa a Anglaterra, que era un lloc on sempre el teatre formava molt part de la societat, i fins i tot passa a l'Argentina, que de fet el teatre era com anar a sopar, com menjar gairebé. Llavors, això és un motiu de reflexió, s'hauria d'estudiar bé què és el que ha passat i a veure si és una cosa conjuntural o ha vingut per instal·lar-se, seria una llàstima molt grossa que això no és. No sé, jo crec que els polítics en la cultura són com Plutó i l'astrologia, no? Tot el que toqui Plutó ho tuda, ho espanya. Llavors, jo crec que la política, sobretot la política de províncies, diríem, per dir-ho d'alguna manera, és terrible. Cada vegada hi ha més llocs de gestió i cada vegada hi ha menys gent capacitada per fer aquesta gestió. Això fa que l'únic lloc on se guanyin del best per poder sobreviure la cultura sigui fent, o sigui, gestionant a partir de les institucions. I això és terrible, és horrible, perquè realment els partits agafen gent de la seva corda per fer-ho, no? I són els únics que cobren, no? Llavors, són gent que no està capacitada, perquè la gent que està capacitada normalment són professionals, i els professionals no se poden dedicar a la gestió perquè si no poden fer feina creativa. O sigui, que és una cosa, un país molt seguir la cova d'alguna manera. Llavors, aquí ens trobarà molts exemples, però que no pot entrar-hi ara, no us podeu imaginar. Efectivament, això jo diria que és el més important de tot, diríem, de lo que se pot fer, de lo que hi ha possibilitat que funcioni, això és el més, els que està més a prop de poder fer alguna cosa positiva, no? Llavors, el que és el circuit interí, això és importantíssim, això és el que el govern s'hauria de dedicar en cos i ànim a fer, de fer paripé i mamoneo en coses d'armats i 40 principals i gilipollades, pijos d'aquestes, el que hauria de fer és
crear un circuit entre elles que realment funcionés, que fos fluid i clar, perquè vulguis o no vulguis, hi ha gent que fa feina a Menorca, hi ha gent que fa feina a Eivissa. D'acord que n'hi ha molt que fa feina a Mallorca, normal, és allà on hi ha més gent, però hi ha molts actors de Menorca que fan feina aquí, hi ha directors de Menorca que fan feina aquí, se podria crear un circuit fantàstic si hi hagués, com dius això, interès polític per fer-ho. Bé, sabeu que nosaltres com a país estem totalment invertebrats, o sigui, no existim com a país, llavors l'única manera de vertebrar a dins la mesura de lo possible, el de vertebrar-nos, sobretot la gent que tenim consciència de país, tant a València, País Valencià, com a Catalunya, com a les Illes Balears, és fer una xarxa de connexions, si m'ho permeteu dir, gairebé emocionals en tot això. De fet, hi ha molta de gent que està interessada a Catalunya, molta de gent a València i molta de gent a les Illes Balears. Llavors, clar, nosaltres el que podem fer és crear com una xarxa, si m'ho permeteu dir, d'amistats, gairebé, no? De gent que fa molt d'any que feien amb això i tenim consciència del país. De complicitats. De complicitats, molt bé, tu m'has dit molt bé. Complicitats. Això políticament és molt complicat, perquè hi ha coses que no interessen. Hi ha coses que diuen, no, si aquest ho fa, jo ja no ho puc fer, ara i l'altre aquí, no, ui, ara aquests no estaran en desacord i tot això. O sigui, no hi ha una voluntat real de vertebrar el país. I això se nota en tots els aspectes, se nota en l'economia, se nota en la cultura, se nota en tot. I no ho sé, jo m'agradaria molt que sortís algú que realment tingués poder i pressupost per fer una cosa d'aquest tipus i digués jo apost per això. Bé, sortís algú a les Illes Balears, algú a València i algú a Catalunya. Llavors, a vegades hi ha com un miratge, que tu dius, hòstia, per ell que serà possible això, no? Però no, al final tot són paraules i no. Bé, i mentre en el teatre no té res a fer, a part de publicitar-lo, cosa que està molt bé perquè arriba molta de gent, el que ha de fer és donar feina als actors, perquè si els actors tenen feina d'audiovisuals, d'alguna manera també poden fer feina en el teatre que dona molt menys del pes. Ben que dir, això és el que fan totes les televisions del món. És el que fan a Anglaterra, el que fan a França, el que fa televisió espanyola també. O sigui, la professió teatral fa feina en els audiovisuals i en el cinema i d'alguna manera això fa que el teatre també pugui sobreviure. Res més que dir tot aquest aspecte, perquè IB3 i el teatre en si mateix